Natura i oci. Amer està situat en la part més septentrional de la comarca de la Selva. Ocupa la part baixa d'una vall estreta, envoltada de muntanyes de variada riquesa forestal, comptant amb dos parts, una més seca i de clima mediterrani i l'altra més ombrívola, cosa que afavoreix una vegetació més exuberant. Trobem pinedes, rouredes, boscos de castanyer i alzinars, on hi ha arbres centenaris com l'alzina de les femades. Es diu que Amer compta amb un gran nombre de fonts. Entre elles, la Font Pudosa, la Font Picant i moltes altres escampades per tot el terme. Essent una vall pluvial, no podem oblidar-nos de la Ribera del Brugent i els seus torrents, amb racons i gorgs d'especial bellesa. Dins aquest marc paisatgístic podem desenvolupar tota mena d'activitats, ja sigui un passeig per la ruta del Carrilet, excursions per tot el terme municipal, podem visitar Santa Brígida amb una magnífica vista sobre la vall, els Tres Rocs, el Castell d'Estela o Puig Dalí. A part de les excursions, a Amer podem practicar-hi d'altres activitats, com l'escalada, el parapent, la pesca esportiva o la cacera, moltes a càrrec de diverses agrupacions que conformen la vida social del poble. El club de futbol, el de bàsquet, la colla gegantera, el club de BTT, el grup excursionista, el pessebre vivent i l'esplai, entre moltes altres. Tot això fa d'Amer un indret ideal per disfrutar-ne tot l'any.